Ajut extraordinari de 200.000 euros per a beques menjador al Vallès Occidental. L'atorga la Diputació de Barcelona al Consell Comarcal, que distribuirà els diners entre els diferents municipis d'acord amb les aportacions fetes per cada ajuntament i el nombre de sol·licituds ateses. La UPC acull el quart mercat de tecnologia. Aquest any hi participen més de 700 alumnes procedents de 17 centres educatius de la comarca. Els estudiants mostren i expliquen els seus invents. L'objectiu és despertar l'interès dels joves cap a la ciència. Els escriptors terrassencs parlen sobre les novetats literàries de l'últim any. A l'acte organitzat per Òmnium hi han assistit Jaume Cabré, Aina Lee, Xavier Serraïma i Joan Grimal. En total s'han publicat 32 llibres d'escriptors locals o amb alguna referència de temàtica garenca. Molt bona nit. La Diputació de Barcelona aportarà 200.000 euros extra a la nostra comarca per a beques menjador. Els diners es distribuiran entre els diferents municipis de forma imminent en funció de les aportacions que hagi fet cada ajuntament i del nombre de sol·licituds que hagi hagut d'atendre. Sí, sí, sí. La Diputació de Barcelona atorga un ajut extraordinari de 200.000 euros per a beques menjador al Consell Comarcal del Vallès Occidental. Els diners es distribuiran entre els diferents municipis de forma imminent en funció de les aportacions que hagi fet cada ajuntament i del nombre de sol·licituds que hagi hagut d'atendre. Aquest curs a la comarca s'han rebut 16.613 sol·licituds i s'ha donat resposta a 10.469, un miler més que l'anterior exercici, però 1.500 no han pogut ser ateses. La major part ha rebut finançament al 50% i només 400 han quedat cobertes en la seva totalitat. En conjunt, les diferents administracions han incrementat en un milió d'euros els recursos destinats a beques menjador per donar resposta a aquesta demanda creixent. Aquests 200.000 euros, des del Consell Comarcal, els administrarem Uh, directament amb els ajuntaments i per tant el que farem serà tots els municipis que han fet una aposta clara per tal de poder complementar ajuts o donar ajuts uh, uh, d'altres famílies beneficiàries significarà un suport important per tal de poder finalitzar doncs, aquest curs escolar doncs segurament amb moltes més beques menjador que no pas els de l'any anterior. Mentre seguim tenint aquestes dificultats en relació a les famílies amb vulnerabilitat, entenem que les administracions hem d'actuar a la una, hem d'actuar doncs, actuar conjuntament i fer, per tant, esforços conjunts. És precisament doncs, en aquesta línia que nosaltres activem aquest suport de 200.000 euros eh, destinat doncs, a cobrir aquestes sol·licituds. Tant Jiménez com Conesa es feliciten pel canvi de criteri en l'atorgament de les beques menjador, així com per l'increment dels llindars que ha aprovat recentment la Generalitat. Canviem de tema. El campus de la Universitat Politécnica de Catalunya a Terrassa ha acollit avui el quart mercat de la tecnologia del Vallès. Alumnes de secundària i primària han mostrat els seus invents, la majoria robots, amb diversos graus de complexitat. Un aparador de la creativitat tecnològica que hi ha a les aules de secundària i fins i tot de primària. Això és la quarta edició del Mercat de Tecnologia del Vallès que se celebra aquest dimecres a l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa. Aquest any hi participen 700 estudiants de 17 centres. Així, els alumnes de 6è de primària de l'Escola Milenari de Cardedeu han construït un gos pigall. Per exemple, eh... Nosaltres li programem una, una ruta i va per, tota, per tots els camins de, de Cardedeu. Ve les peces i nosaltres el muntem amb el Lego Mindstorm. L'Institut Torre del Palau de Terrassa és un dels centres fidel a la cita. En aquesta ocasió presenten parts de robots impreses en 3D, entre altres coses. El que fem és descarregar tots els fitxes 3D, els imprimim a l'institut amb les impressores que tenim, i el que estem desenvolupant també una mica és tota la part electrònica de programació que no hi ha informació a internet. Es mou, té càmeres que es poden veure des de l'ordinador, volem fer un sintetitzador de veu... Com és molt complex, el que intentem fer és que sigui un projecte que continuï en el temps, llavors que cada grup d'alumnes facin una part del projecte. En els parlaments d'obertura de l'acte s'ha fet referència a la importància del professorat de secundària i primària per inculcar als seus alumnes la passió per la ciència i la tècnica. Però aquí sí que també voldria destacar la feina i el compromís en aquest sentit, del professorat que hi ha al darrere. Un altre dels atractius del mercat són tallers de divulgació científica que ofereixen reconeguts divulgadors, periodistes i professors. L'Ajuntament de Terrassa ha començat avui dimecres un cicle de tallers sobre economia social i emprenedoria col·lectiva. Té l'objectiu de donar a conèixer a la ciutadania aquesta forma de negoci, que constitueix una via d'autoocupació poc coneguda. Aquest dimecres ha començat al Vapor Gran la primera sessió del cicle sobre economia social i emprenedoria col·lectiva que organitza l'Ajuntament. Ha estat una sessió introductòria de l'economia social i sobre el seu marc legal per a que els interessats descobreixin una possibilitat d'autoocupació. Les sessions són obertes a tot el públic, però sobretot a persones emprenedores amb inquietuds socials. Dimecres vinent es farà un test per determinar quin és el perfil de l'emprenedoria col·lectiva. La tercera i última sessió del cicle serà el dia 27 sobre com emprendre de manera col·lectiva. L'economia social es caracteritza per la presa de decisions participativa, primar els serveis als associats per sobre del lucre i incorporar components del turisme i cooperació social. Les sessions que es fan al Vapor Gran van a càrrec de personal del Servei d'Emprenedoria i Economia Social de l'Ajuntament i compten amb el suport de la Federació de Cooperatives de Catalunya. Alumnes de l'Institut Santa Eulàlia al barri de Catjofresa volen saber la percepció que tenen els ciutadans de Terrassa. I per saber-ho estan fent enquestes al carrer. Entre les qüestions figuren, per exemple, l'estat de l'economia, la imatge de la ciutat o bé també conèixer l'opinió sobre els mitjans de comunicació municipals. Un grup d'estudiants de primer de secundària de l'Institut Santa Eulàlia han dedicat una part del matí de dimecres a fer enquestes pels carrers de Campalet. Són preguntes sobre percepcions de la ciutadania que ha elaborat l'Ajuntament a través de l'Observatori Econòmic Social i de la Sostenibilitat. És el tercer any que fan enquestes per l'Ajuntament i es preveu que en facin més de 2.000 entre tots els alumnes de l'Institut. L'enquesta consta de 23 preguntes en 4 blocs, a banda del perfil de la persona entrevistada. Es pregunta per la imatge de la ciutat, l'estat de l'economia, la gestió de l'aigua i els mitjans de comunicació municipals. Ells es mostren absolutament contents tant perquè surten del centre com perquè poden fer enquestes i perquè fan una cosa diferent. A més, la gràcia és que són matemàtiques aplicades a la, a la vida real, val? és part de les matemàtiques. Per exemple, quin és el problema més greu de Terrassa? Les tecnologies de ciutat intel·ligent, la valoració de l'estat de l'economia, o s'hi miren habitualment, esporàdicament on mai, Canal Terrassa i la Ràdio Municipal. En el bloc dedicat a la gestió de l'aigua, aquí es pregunta pel nom de l'empresa que presta el servei actualment, si sap quan acaba el contracte de concessió vigent, si a casa veu una aigua de l'aixeta tractada o envasada, i si l'aigua és un bé comú, una mercaderia, o si l'accés a l'aigua és un dret de les persones. A unes coses les, les costava contestar com, com una pregunta que era qual és el problema que més t'afecta. Alguns deien els criminals, un altres deien el par i sortien, bastant, sortien bastantes coses. I ha sigut bastant divertit perquè a vegades algun, algun deien la delinqüència, altres deien els semàfors també i era bastant interessant eh, saber quins eren els problemes de cadascú. No, algunes persones s'anaven, però en, nosaltres sempre amb educació, li preguntaven i i moltes vegades diuen que sí. L'Institut Santa Eulàlia va fer l'any passat una enquesta sobre l'ús de l'espai públic i fa dos anys, coincidint amb els seus 25 anys, una sobre els valors ciutadans. Els Mossos d'Esquadra van activar aquest dimarts els TEDx, la policia experta en explosius, per tal de destruir de manera controlada un obús de la Guerra Civil. La bomba va ser trobada al matí en el bosc per un veí al barri de les Fonts, en concret a la zona de Canamat de les Farines. L'home es va trobar amb aquest obús mentre feia tasques agrícoles. Davant la seva sorpresa, ho va comunicar a la policia. Els agents dels TEDAX, dels Mossos d'Esquadra, es van encarregar de destruir de forma controlada aquest obús després d'establir un cordó de seguretat. Per la seva destrucció va ser traslladat a un altre lloc. La policia ha confirmat que l'artefacte era de la Guerra Civil. De fet, diumenge passat va ser trobada una altra bomba de la Guerra Civil en un terreny proper a aquesta zona, concretament a la urbanització Can Santa Eugini, al terme municipal de Castellbisbal. En aquesta ocasió també va ser destruït pels tèdacs. Carlos Anies, amb la instantània Motero, ha estat el guanyador del Premi Fotogràfic de la Fira Modernista de l'any passat. La masia freixa acollia el lliurament dels guardons d'un concurs que cada cop augmenta la seva participació i, a més, cada cop és més variada. Per exemple, aquest any els participants han estat de diversos punts, no només de Terrassa, també de Barcelona, Sabadell i Tarragona, entre d'altres. Carlos Anies s'ha emportat el primer premi per la fotografia en motero. Aquest dimarts, la Masia Freixa ha estat l'escenari d'entrega de premis a les millors fotografies de la Fira Modernista de l'any passat. El guanyador d'aquesta edició ens ha explicat què li va portar a fer aquesta fotografia. Pues va ser aquest real que fan la Fira Modernista, que hi ha cotxes antics i motos, que donen tota la volta per la Rambla, vaig fixar aquest home, que una, una vegada que estaven aturats, i em va agradar l'expressió, el, el tipus antic, de... i vaig fer la fotografia. I, a més, va, va ajudar perquè es va posar, i, el... va mirar la cara, i sempre ajuda, una mirada recta, fina, em va agradar. El segon premi ha estat per Francisco Almendros per l'obra Mi Aseo Personal, i el tercer reconeixement per l'Anna Vidal i la imatge El Escribiente. El premi a la millor col·lecció fotogràfica ha estat per Toni Pardo. En aquesta edició s'han presentat un total de 59 obres agrupades en 19 col·leccions. Pel que fa a la participació, cada cop és més variada. Aquest any els participants són de Terrassa, Barcelona, Sabadell, Tarragona, entre d'altres. Pel pròxim any es pretén fer un recull de totes les fotografies presentades, ja que se celebra la desena edició. El llibre per preservar els records dels pastissers terrassencs comença a escriure les seves primeres pàgines. L'Associació Llibre de la Vida ha organitzat una primera trobada entre actuals i antics pastissers de la ciutat per parlar del projecte Dolços Records i la convocatòria ha registrat un gran èxit d'assistència. L'associació El llibre de la vida ha organitzat aquest dimarts una primera trobada entre antics i actuals pastissiers de la ciutat per parlar del projecte Dolços records. L'objectiu, recopilar les experiències del gremi per immortalitzar aquest record a través d'una publicació literària, i l'èxit d'aquesta primera convocatòria no podia ser més prometedor. Representants de fins a 18 pastisseries locals s'han congregat a la reunió celebrada a l'Ateneu Terrassenc. La idea va sorgir també d'alguna manera de donar valor als records de les persones. Tothom quan és petit recorda on va comprar un pastís o què menjava i en quin lloc anava a comprar aquell tortell de, del diumenge, no? I quan parles amb la gent, sobretot amb la gent gran i fins i tot també amb la gent jove, de seguida li sorgeix i el somriure de recordar aquella pastisseria, aquell pastís, aquella celebració, no? Donem valor a aquests records. En Josep Ibáñez ha treballat durant tota la seva vida a la històrica pastisseria Santana, ubicada a la carretera de Castellà. Un cop jubilat, lex no es cansa d'observar l'evolució del seu antic ofici per allà on va. A mi em venen, em venen tots els records perquè encara avui dia m'agrada la pastisseria i no passo o vaig a algun lloc i a més vaig a guaitar els aparadors de les pastisseries. Els assistents a aquesta primera trobada s'han organitzat en grups de treball de cara a començar la tasca de recopilació d'anècdotes i experiències. Per portar a terme la part de documentació, el projecte Dolços Records comptarà amb l'ajuda d'un historiador de l'Arxiu Municipal i, entre d'altres institucions, els propulsors de la iniciativa buscaran també el recolzament de l'Ajuntament i dels gremis de pastisseria de Terrassa i Barcelona. Per si no ho sabien, els hi recordem els avantatges que té per la salut el simple fet de caminar. Rebaixa el risc cardiovascular, millora les malalties cròniques o ens fa sentir també més feliços. Per això el Consorci Sanitari de Terrassa ha volgut celebrar el Dia Mundial de l'Activitat Física amb una caminada. I és que el sedentarisme ha passat de ser la quarta causa de mortalitat al món a ser la segona. No cal córrer una marató per fer esport i mantenir-se actiu. Una simple caminada, com la que ha sortit aquest dimecres del Cap Sant Llàtzer, ja ens pot servir. L'ha organitzada el Consorci Sanitari de Terrassa en motiu del Dia Mundial de l'Activitat Física, que es va commemorar el passat 6 d'abril. Un dels objectius de la passejada que ha sortit del cap Sant Llàtzer i ha passat pel Parc de Vallparadís és promocionar l'activitat física. El sedentarisme ha passat de ser la quarta causa de mortalitat al món a ser la segona. Els experts recomanen 150 minuts d'activitat a la setmana. Els beneficis són múltiples. Beneficis? Molt, perquè llavors baixa molt el risc cardiovascular, milloren totes les malalties cròniques, llavors seria necessari poder fer activitat física de forma diària. Té molts beneficis físics, psicològics i bueno, biopsicosocials. L'esport que triem ha de ser adequat a cada persona, al nivell que tinguem i als objectius que vulguem assolir. I és molt important una fase motivacional. Vale? Llavors nosaltres treballem per això. L Infermeria pot fer prescripció d'exercici físic i els podem ajudar a prendre aquesta iniciativa, fent un consell assessorat, un consell eh, preventiu, el que toqui en funció de cada persona, en funció de cada patologia. El CAP Sant Llàtzar ha organitzat dos telles més d'estiraments, ioga i relaxació el 29 d'abril i el 5 de maig. des d'un més barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Maria 157. A un más barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un más barato patrocina els esports. La selecció espanyola femenina de Waterpolo ha golejat aquest dimarts a la tarda a Alemanya per un contundent 21 a 2 en partit de la Lliga Mundial disputat a Manresa. La terrassenca Paula Leitón ha contribuït al triomf de l'equip espanyol. La boia del Club Natació Terrassa ha marcat dos gols, mostrant un cop més el seu major protagonisme en el combinat que dirigeix Miki Oka. Espanya ha estat molt superior a Alemanya i ha encarrilat la victòria ràpidament, ja que al final del primer quart guanyava per 7 a 0 la diferència en el marcador, però no ha deixat d'augmentar a mesura que passaven els minuts fins al 21 a 2. Amb aquest triomf, l'equip espanyol aconsegueix de forma matemàtica la classificació per a la superfinal de la Lliga Mundial per setena vegada. Aquesta superfinal es disputarà a la Xina. A Espanya li queda només un partit a aquesta competició, el que disputarà a Rússia el proper 3 de maig. No sortim de l'aigua, el Club Natació Terrassa es va penjar 5 medalles al primer trofeu internacional Gran Premi Diputació de Barcelona de Natació Adaptada que es va celebrar el passat dissabte a les instal·lacions del Club Natació Barcelona. Sarai Gascon va brillar en vèncer les 4 proves que va afrontar actuació que li va proporcionar el reconeixement com a millor esportista femenina d'aquest trofeu. La grenca més va revalidar les mínimes eh, A per a la cita paralímpica dels Jocs de Rio de Janeiro. Gascom va guanyar els 100 metres braça, els 50 i 100 lliures i els 50 metres papallona. El Club Natació Terrassa va comptar amb 3 representants més en aquesta cita. Destaca la medalla de bronze aconseguida per Judit Pérez als 50 metres braça. Parlem ara de futbol americà, a la Lliga Nacional de Futbol Americà Femení, primera victòria de la temporada per a les Terrassa Reds. Les agarenques rebien diumenge els Badalona Dracs, equip que tampoc coneixia el triomf a la competició. Les Reds van imposar la seva major experiència i van acabar guanyant per un clar i contundent 28 a 0. Al descans, les agarenques ja havien encarrilat el triomf, ja que el tanteig era de 14 a 0. En el segon temps, les badalonines no van tenir capacitat de reacció per frenar l'atac terresenc. Elisabet Carolina Oleas, per partida doble, Rocío Martínez i Geni Ortega van anotar els primers touchdown de la temporada per a les Reds, que fins a aquesta quarta jornada només havia aconseguit dos punts gràcies a un safety. La propera jornada, les agrenques visiten l'Hospitalet Pioneers, que presenta el mateix balanç que les Reds, una victòria i tres derrotes. Diumenge es va disputar la cursa de bombers de Lleida, competició que va comptar amb la tradicional cursa de 10 quilòmetres i també una de 5 per als corredors més populars. Jaume Leiva era un dels caps de cartell de la prova estrella. La Garenc va anar en tot moment amb el grup de favorits, el Triomf, conjuntament amb els marroquins Abderrahim El Jafari, Mohamed Ait Benahissa i Abdelaziz Merzougui. L'Eiva, però, no va poder aguantar en els darrers quilòmetres el fort ritme imposat per El Jaafari, que es va alçar amb la victòria amb un temps de 29 minuts i 48 segons. El Terrassenc va entrar a tercer en línia de meta amb un crono de 30-15. Un bon test per al corredor del Runners Tarragona, que aquest dissabte disputarà la mitja marató d'Ezcoitia-Azpeitia. No deixem l'àmbit de l'atletisme perquè també hi va haver presència garenca a la quinzena edició del Duatló Ciutat de Vic, competició disputada el passat diumenge. El triatleta del Club Natació Terrassa Cicles Morenito, Rubén Jiménez, va acabar en quarta posició en categoria júnior, amb un temps d'una hora, 52 minuts i 26 segons. El guanyador de la prova va ser Aleix Biel, del Club Poliesportiu Puigcer, amb 1'32'45 el Club Natació Terrassa va presentar sis triatletes més en aquesta duatló, destacant també la cinquena posició de Júlia Ortiz en categoria sub-23. La duatló de Vic es va recórrer sobre una distància de 7 km de cursa a peu, 33 més de ciclisme i 3 quilòmetres més finals de cursa. El sector cultural i editorial ja escalfa motors de cara a la diada de Sant Jordi. Escriptors terrassencs com Jaume Cabré o Aina Lí han parlat sobre les novetats literàries de l'últim any a la Biblioteca Central. En total s'han publicat 32 llibres d'escriptors locals o amb alguna referència de temàtica grenca. En un acte organitzat per Òmnium Cultural amb el suport de l'Ajuntament i la Biblioteca Central, aquest dimarts els autors terrassencs han tingut l'oportunitat de presentar les novetats literàries de l'últim any. En total són 32 els llibres publicats per escriptors locals o que contenen alguna referència de temàtica garenca. El president d'Òmnium Cultural Terrassa, Xavier Urdeix, ha recordat quina és la funció d'una trobada que any rere any posa de manifest l'activitat literària de la ciutat. Bé, a Òmnium Cultural, des de l'any 68, a Terrassa, més o menys, anem presentant cada any les novetats culturals de, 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 dels autors terrassencs, que és, Terrassa és una ciutat molt viva, no? Doncs cada any tenim 30, 32, 38, 40 obres diferents que són autors terrassencs que han editat en català. L'objectiu d'aquest acte és trobar-nos tots aquests autors i parlar una mica cadascú doncs, del seu llibre. A la trobada no hi ha faltat Jaume Cabré qui ha aprofitat per parlar de les seves dues últimes publicacions. Cabré s'ha estrenat en el gènere infantil amb un conte dedicat al seu net, el qual ha titulat En Pere i el Bosc. D'altra banda, el reconegut autor local ha narrat les creixents dificultats amb les que es troba a mesura que passen els anys, un fet que ha volgut plasmar a través de la seva obra Les incerteses. Tot és incert i per això el títol d'aquest llibre. Com que no puc deixar de narrar, en aquest llibre he aprofitat per, posar-hi de manera semiclandestina un conte que em serveix per exemplificar les coses que dic i va evolucionant fins que acaba el llibre i també acaba aquest conte. També han exposat les seves novetats uns altres tres autors de la ciutat. La prometedora Aina Lee, de només 15 anys, ha presentat la seva novel·la juvenil El noi del bus, d'edicions 62. D'altra banda, el poeta novel·lista i crític literari Xavier Sarraïma ha parlat de la seva obra El pic de l'hivern ens aturàrem a descansar sota un arbre, una novel·la entre dramàtica i paròdica editada per Gregal. Per últim, el musicòleg i director d'orquestra Joan Grimald s'ha referit a la seva última publicació, Escoltant el segle XX de Dux Editorial. Evidentment, temps tindrem en els propers dies de seguir parlant de les novetats literàries de cara a la Diada de Sant Jordi. Ho deixem aquí. Fins aquí l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres. Recordin, l'actualitat continua a Canal Terrassa, també a la ràdio municipal i per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que vagi bé, bona nit.